per gli estremi, grazie alla pentola di io sei le foglie, non la buona. Gimcana OCR de la Sénia, organitzada per Forest Gym, un gimnàs d'aquí de la Sénia, i pel programa Ocell de Foc de Terres de l'Ebre, que lluitem contra l'estigma de la salut mental. I el que volem una mica en esta gimcana és reivindicar la feina que fan les associacions i entitats aquí de Terres de l'Ebre que fan referència a la salut mental, en este cas la TEAT, que és l'Associació del Trastorn d'Espectre Autista aquí a Terres de l'Ebre, on hi formen part famílies i persones diferents. Totes les inscripcions van directament a aquesta associació, a la TEAT, i és una mica pues, bueno, això, per a donar suport a aquestes petites entitats que tanta feina fan en el dia a dia d'aquestes persones. Forest Gym és un gimnàs que forma part del programa Ocell de Foc com a entitat satèl·lit, i bueno, i sí que ho estàvem preparant de fa bastant de temps, perquè bueno, era una idea que tenia Alessandro, i bueno, i mos ho va comentar i vam pensar, bueno, perquè no, al final la salut mental també parla de la salut física i de la salut emocional. Ocell de Foc aquí a Terres de l'Ebre el conformem 4 entitats, la Fundació Gentis com a entitat guia, que en formo part jo, soc la tècnica. Després, grup d'esplai Blanquerna, en el meu company Rubén, Atzabar Arrels, la meva companya Doina, i per últim, Cooperativa Terram d'aquí de la Sénia, el meu company Òscar. Que formen part de l'Ocell de Foc, bueno, col·laborant en ells com a entitat satèl·lit, i llavors han fet diversos projectes. Un vam començar, fa un any que estem oberts, pues, fa un any vam començar en ells, i hem anat fent coent bastantes idees, i una d'aquestes va ser la Forest Gymcana, de fer un gran event,
un gran esdeveniment esportiu aquí a la Sénia. Bueno, vam fer difusió entre Ocell de Foc i nosaltres, hem anat fent molta difusió, sobretot al gimnàs també, la gent que ve al gimnàs de cada dia, i la veritat és que hem tingut superbona acollida, hem hagut de tancar inscripcions perquè tenim 92, hem tingut 92 participants i no esperàvem. La veritat és que vam dir tanquem perquè volíem donar una bona resposta i vam dir, pues bueno, de passar la primera és tot un èxit. Quatre persones que han fet individual, la gincama individual, i els altres tots en grups de quatre, de fins a quatre. Són 12 proves i en total el circuit, que són tres, bueno, quasi 4 quilòmetres, llavors són passar per proves, anar fent proves i després continuar corrent o caminant a nivell de cadascú. Són proves OCR, d'obstacles, però que les pot fer qualsevol persona, perquè l'objectiu és que es puguen ajudar entre ells. És a dir, si una persona no pot passar l'última prova, que és penjar-se de les barres, doncs que els altres l'ajuden de baix. I bueno, després també hi ha proves típiques com els sacs, arrossegar-se pel fang, bueno, aquest tipus de proves. Home, la veritat és que l'acollida ha sigut bona, així que potser l'any que ve repetirem.